ens agradaven i ens agraden els grans reptes. El concert de Takemichi era un gran repte. El coneixíem, però mai l'havíem fet ni mai s'havia fet al nostre país. Així que anàrem al Palau de la Música a parlar amb el que era en aquell moment director, Javier Casal, presentar-li el projecte, i aquesta persona que també li agradaven els grans reptes i era una persona que li agradava arriscar i apostar per la música del segle XX, acceptar el projecte, i així que tot anà endavant, i al seu front estava el mestre Manolo Galduf. Desde su fundación, hace más de 30 años, he seguido la evolución musical del grupo de percusión Amores, icono de la comunidad valenciana, reconocido en nuestro país y en medio mundo gracias a la gran profesionalidad de Pau Ballester, Ángel García y Jesús Salvador Chapi. En febrero del 2000 tuve el placer de tenerlos como solistas con la Orquesta de Valencia en la obra de Toru Takemitsu, From Me Flows What You Call Time, para 5 percusionistas y orquesta, con la colaboración de Miguel Orero y Luis Oscars. De mí fluye lo que tú llamas tiempo, es como un ritual sonoro, ceremonia ancestral. Takemitsu crea una obra japonesa respetuosa con la tradición y occidental respetuosa con la innovación. Amores fue admirable en su interpretación por su total complicidad, espontaneidad, dominio casi mágico de la percusión, gestualidad, pequeña escenografía inclusive, arropados por una extraordinaria Orquesta de Valencia. El final, naturalmente, con las campanillas movidas desde el escenario, con las serpentinas de tela que cruzaban el auditorio con los colores de la naturaleza, azul, amarillo, verde y blanco. En la segunda parte, la 10ª Sinfonía de Sostakovich. Es muy agradable recordarlo 20 años después. Gaudir d'un cicle de percussió en la dècada dels 90 al Palau de la Música ens va permetre dur a terme molts i importants projectes, situant la percussió en un estatus realment molt important. El concert de Takemichi a l'orquestra va ser un d'ells. Havien conegut a Takemichi amb la seva obra Rain Tree, una de les obres més destacables del repertori per al trio de percussió, i ens feia moltíssima il·lusió poder fer el concert amb l'orquestra. Com a culminació de la primera dècada del grup va ser possible. Vam fer una forta inversió, fortíssima diria jo, inversió en instrumental, sobretot instruments orientals, tot i que Takemichi estableix un pont entre la música d'Orient i d'Occident, però realment va ser un escaló molt important en la història del grup. Va ser també el nostre primer concert amb l'orquestra. Per a Takemichi el temps constituïa un element essencial en la seva sensibilitat musical i nosaltres vam tindre que dedicar-li molt de temps a desxifrar la partitura, que estava repleta de detalls fantàstics. Va ser un concert que nosaltres vam tindre l'oportunitat de veure als Estats Units en uns dels nostres viatges i es va encantar. Aleshores es proposaren fer-ho aquí a València. Lo que hay que oír, deia Brotons en la seva crítica al concert de Takemichi, deia fa 20 anys.
en la que vaig formar part del projecte junt amb Amores i l'Orquestra de València, que a la postre seria la meva orquestra. Un concert que no cal dir, per a mi l'experiència de tocar com a solista em va marcar molt. Era més jove i el repte possiblement el més ambiciós que havia fet fins al moment, cosa que he d'agrair als Amores per haver confiat en mi en aquest moment. Recorde molt el traje que portàvem, una espècie de kimono que ajudava a imprimir eixa àurea d'espiritualitat que tenia el concert i que he guardat amb molta estima. Para mí, el haber participado en el concierto del 11 de febrero de 2000 con Amores, Grupo de Percusión y la Orquesta de Valencia, interpretando la obra de Takemitsu, From Me Flows What Yoko Time, supuso un momento muy importante en esa colaboración con ellos. Yo estuve colaborando durante varios años en diferentes programas en los que el trío Amores ofertaba algún tipo de programa pues, que precisaba de 4 percusionistas y bueno, la verdad es que es una de las piezas más importantes que he tocado junto a ellos. Takemitsu no era indiferente a la música popular japonesa, pero ahí se sentía un compositor universal, no? Que transmetía els problemes socials de l'actualitat en la seva època, altament influenciat per Messiaen, per Debussy o fins i tot per Schoenberg també.